Ara és important que deixi de bullir. Deixa de bullir. Per tant, ara, si volguéssim que tornés a bullir, el més lògic que seria agafar-ho i tornar-ho a bullir. Ara ho farem diferent. Ho tapem i apliquem el gel. Esperem que no s'hagi escalfat. Comprovem-ho. I això per què passa? Tranquils, jo us ho explico. Rebobinem. El vapor d'aigua arrossega l'aire cap enfora. Deixem que l'aigua deixi de bullir i fiquem el tap. I apliquem el gel per condensar el vapor d'aigua. Ara hi ha menys aire que abans i la pressió disminueix. Amb un recipient i l'escalfem. Quan comença a bullir, el vapor d'aigua arrossega l'aire i fa que se'n vagi. Llavors, deixem reposar l'aigua fins que pari de bullir i posem un tap. Aquí, quan hi apliquem el gel, el vapor d'aigua es condensa i fa que la pressió disminueixi i així l'aigua bull a menys temperatura. I per això l'Himàlaia bull abans l'aigua. Aquí dintre tenia un cert volum d'aire. Quan el fem més petit, la pressió augmenta i quan el fem més gran, la pressió disminueix. Ara escalfem una mica d'aigua. Ara! Olé! I ara hora! Era broma. Oh! Hola! Está bullint. Sentim un fet d'or.